Aprenents i aprenentes, com esteu? Benvinguts i benvingudes de nou a un nou vídeo en el qual explicarem una correcció d'una tasca no apta, en aquest cas d'un examen de C2 de l'última convocatòria de la Junta Qualificadora. El que farem, com sempre, serà explicar quines errades apareixen, per què són errades i per què, per tant, no hem aconseguit l'apte en aquesta ocasió. Per tal de contextualitzar un poquet, ja dic, es tracta de l'última convocatòria de la Junta Qualificadora i en aquesta ocasió aquesta persona ha escollit fer la tasca en la qual havia d'enviar un correu electrònic a una companya per tal de convèncer-la de formar part d'un projecte per energies renovables i per plaques solars, no? I aspectes similars. Per tant, observem en primer lloc que la tipologia del correu electrònic és correcta. Tenim aquesta capçalera imprescindible que tenim al principi, en la qual hem de posar qui és el destinatari, qui és l'emissor i l'assumpte del correu electrònic. És una part que, òbviament, no és el més imprescindible del món mundial, però sí que és important, perquè cal que li demostrem al corrector que en un simple cop d'ull ell puga veure, no? I detectar que això, que li demostrem que nosaltres sabem com és la tipologia de correu electrònic i sabem redactar-la. Per tant, aquesta primera capçalera, perfecte. Mireu, la primera errada que li marquen a aquesta persona és en la salutació. Li falta una coma. Ja vam parlar en altres vídeos la importància de les comes. Així falta una coma. Bona vesprada, coma. Agnes, coma. Per tant, sí que és una errada greu, és una errada prou bàsica perquè, en principi, ja dic, els correus electrònics i les cartes són tipologies que hauríem de saber fer des de nivells inferiors, com el C1 o com el B2 fins i tot, i per tant, sent tan prototípica esta coma que sí o sí hauríem de recordar-la sempre, doncs és una errada prou greu. En segon lloc, li marquen el en primer lloc. I li marquen perquè és un connector que així no encaixa massa bé. Podíem haver fet la frase simplement dient espere que estigues bé o espere d'antuvi que estigues bé i seria perfecte. Però ells en primer lloc, quan jo el que faré no serà introduir cap argument, sinó que serà simplement desitjar-li que estiga bé a aquesta persona, no encaixa massa bé. Per tant, jo vos recomano altres formes, ja dic, com espere de bestreta que estigues bé, espere d'antuvi que estigues bé, o similars que funcionen de la mateixa manera, no? De bestreta és anticipadamente, d'antuvi és abans de tot, per tant, són formes que encaixarien prou millor en aquesta ocasió, o simplement espere que estigues bé i ja està. Òbviament, si incloem ahir a propòsit una locució adverbial com és de bestreta o com és d'antuvi, millor encara, perquè com més sucre més dolç pel que fa al nivell, però a soles també haguera funcionat. Així el que no ens funciona en absolut és aquest connector, que primerament és molt bàsic. Jo vos recomano que ja a partir d'ara, en nivells C1, C2, no digueu en primer lloc, en segon lloc, en tercer lloc, perquè són excessivament bàsics. Però en aquest cas, a més, no li remarquen el connector per bàsic, sinó perquè no encaixa realment en la frase que tenim així a l'inici del text. Diu, el motiu d'aquest missatge és per explicar-te un projecte que he decidit formar part. És incorrecte. En aquesta ocasió, la forma més fàcil de corregir aquesta frase és explicar-te un projecte del qual he decidit formar-ne part. Fa falta un relatiu correcte i, per tant, també fa falta un pronom feble que faci referència al projecte. Quedaria, per tant, per explicar-te un projecte del qual he decidit formar-ne part. Per això li marquen en blau, primer, no, tota la frase, en rosa també, per indicar que això que és incorrecte, i també en roig per a remarcar encara més la incorrecció. Faria falta un relatiu correcte i faria falta formar-ne part, que bàsicament és un pronom feble que fa referència a projecte. D'acord? Seguim avant i aquesta persona més avall diu tracta de l'instal·lació d'unes plaques solars. Trobem una errada excessivament bàsica per a ser un C2. Instal·lació és una paraula femenina que comença per una I àtona
i que, per tant, seguint les normes bàsiques d'apostrofació, no podem apostrofar-la. Seria tracta de la instal·lació. Ja dic, és molt bàsica. Si, per exemple, farem una errada d'apostrofació, però és d'una excepció, tindria una passada. Però així, realment, l'errada és en base a les normes més bàsiques d'apostrofació. Per tant, sí que suposa una errada greu en els exàmens de C2. És una errada greu. Per tant, torno a recordar-vos que paraules femenines que comencen per una I o per una U àtones no poden apostrofar-se mai en la vida. Seria, per tant, de la instal·lació. Estaria perfecta. Baixem cap avall i diu, tal volta penses que la teua teulada és menuda. Eixe que no porta accent. És el que li remarquen. I també, en el nivell en el qual estem, és una errada greu. No tant com la de l'apostrofació o algunes més que veurem ara endavant, però sí que és una errada greu. Perquè el que ha accentuat, recordem que només podem fer-lo servir en dos casos. D'una banda, quan es tracta d'una interrogativa o exclamativa directa o indirecta, i en segon lloc, quan puguem substituir-lo per el qual i els seus derivats. En aquest cas, si jo faig la comprovació i canvie el què per el qual, la frase no té sentit i ja m'indica que no porta accent eixe què. Penses el qual la teulada és menuda no encaixa. Per tant, eixe què no porta accent, és impossible posar-li. Per tant, fora, sense accent. Seguim avant i aquesta persona inclou una frase feta que està fantàstic. Recordem la importància en C2 d'incloure a propòsit paraules o expressions que sumen puntuació perquè siguen de molt de nivell, com és en aquest cas una frase feta, però cal anar en compte perquè pot passar-nos el que li passa a aquesta persona. I és que inclou una frase feta però amb una falta d'ortografia molt potent. Què passa en aquestes ocasions? Doncs que li demostrem al corrector que sí que tenim la intenció i el coneixement, no?, de la importància que té en un C2 incloure frases fetes, per exemple, com en aquest cas, però ens quedem a mig camí perquè ho fem de manera incorrecta. Per tant, el que li demostrem realment al corrector és que alguna cosa ens sona del nivell, però no la tenim realment assimilada com caldria. I en aquest cas, paret va amb una T al final. Paret. D'acord? No amb una D, com passa al castellà. És una errada molt bàsica. Per tant, ja veieu que portem diverses que són molt bàsiques i que van sumant gota a gota i que fan que, òbviament, aquesta tasca acabi decantant-se, no?, el corrector per marcar-la com una tasca no apta. Seguim llegint i trobem una altra errada d'accentuació. És un accent que no ha d'aparèixer i al meu parer em sembla que és un accent que està posat per anar ràpid, per no revisar correctament i per anar, com sempre comentem, a correcuita i a contrarrellotge. Perquè, sens dubte, si aquesta persona haguera revisat bé la tasca, haguera pogut observar que aquest accent no calia posar-lo. Diu, aconseguiràs un gran estalvi a la factura i per vindre de la meva part tindràs un benefici econòmic. No és vindre futur, sinó que és vindre, és una altra forma verbal. Així realment hi ha altres faltes que el corrector no li ha marcat a aquesta persona, però que també són incorrectes. Per exemple, un gran estalvi a la factura no seria la forma més recomanable. Seria millor dir en la factura perquè pràcticament sempre quan tenim una localització fictícia, com és la factura, que no és un lloc real, triem la forma en i no la forma a. D'acord? Seria un gran estalvi en la factura. I la segona errada que no li marquen és que falten comes. Darrere de la I va una coma i darrere de part va una coma. És a dir, I, coma, per vindre de la meva part, coma,
tindràs un benefici econòmic. Hem de remarcar entre comes aquesta frase per a donar-li èmfasi, no? Per a indicar que és important el que estem dient. Per tant, ja dic que són dues errades que el corrector no li marca, però que també són errades i que, per tant, com ja comentava, tot suma. Finalment, arribem així a l'últim trosset de la redacció i trobem una errada important, sobretot. Diu, al cap i a la fi, sempre ens queixem de la gran quantia que paguem pel subministrament. La paraula quantia és incorrecta, però l'accent també, d'acord? Per tant, anem per parts. Primerament parlarem de l'accent. Cal que recordem que en valencià la I i la A no formen diftong. Per tant, si no formen diftong, és impossible que li posem un accent per a separar-lo. Dia, havia o quantia, si fora correcta, són formes que no poden portar accent, perquè, torna a dir, en valencià aquest accent no existeix. No és com en castellà que l'utilitzem per a formar un hiat, no? Per a separar un diftong. Així no passa. Per tant, no podem posar-lo. Recordeu que la I i la A no formen diftong en valencià. Però en segon lloc, és que la paraula quantia no existeix. Diríem, millor dit, la gran quantitat econòmica que paguem, no? La gran despesa que fem. Però quantia com a tal no és una forma correcta en valencià. Per tant, així he de fer una altra reflexió, que sempre faig. Jo als cursos soc molt insistent, però així també vull que la tinguem en compte. I és la importància de no jugar-te-la el dia de l'examen. Què significa això de no jugar-te-la? Mireu, jo tinc sempre una reflexió que per a mi és com la meva religió, no? I és que a mi em sembla que en redaccions i en orals no és moment per a jugar-nos-la. En tipus test, sí, perquè les negatives no resten, però en redaccions i en orals no podem fer-ho. Per tant, si jo no sé amb certesa, però amb una certesa que jo poguera posar la mà en el foc i no em quemaria, per tal de dir que una paraula és correcta, no la poses. En aquesta ocasió caldria fer-nos aquesta reflexió abans de posar-la. Jo quantia sé amb certesa que una paraula valenciana, alguna vegada l'he vista, alguna vegada l'he buscada, sé que és correcta, podria posar la mà en el foc i no cremar-me i dir que quantia és correcta. Si no pots fer-ho, no la poses, no te la jugues. Tria una altra forma que sí que conegues millor i que sàpigues amb certesa com és. Perquè torna a dir que així no hem vingut a jugar. Hem vingut a mesurar al mil·límetre cada paraula que volem posar. Per tant, quantia, ja dic, és una falta prou greu. D'una banda per l'accent i d'altra banda perquè és un barbarisme, és a dir, és una paraula que no existeix realment com a tal en valencià. I res, acabem aquesta revisió amb la part final, en la qual hi ha 4 remarques. Tenim així, espere la teua resposta, i no tenim darrere un punt, ni tampoc una coma. Valdrien les dos, millor dit, però una coma també estaria bé. Salutacions li passa el mateix, també falta ahir la coma. I atentament falten els 2 punts, no? O la coma i el nom a banda. Per tant, bàsicament el que així trobem és que falten punts i falten marcadors. Així que sí que són errades prou greus, no? Com el que veiem al principi en la salutació d'eixa falta de coma, que era imprescindible, així passa el mateix, no? Seria esperar la teva resposta, punt, salutacions, coma, i jo directament posaria el nom, el nostre nom i ja està. Que vos avance que el nom que tenim així és un nom fictici, d'acord? Però atentament l'eliminaria i en cas de no eliminar-lo caldria que li posarem 2 punts o una coma per a separar, no? Per a indicar el que ve després, per a poder fer una remarca més correcta. Per tant, en resum, tornem a tindre una redacció en la qual hi ha errades de nivell inferior, no moltes, però sí que tot suma,
hi ha errades d'ortografia que són les més importants i que en un C2 no ens podem permetre fer. Hi ha errades d'accentuació, hi ha errades d'apostrofació i hi ha errades de puntuació. Són molt bàsiques per a ser el nivell C2 i, per tant, el corrector es decanta per marcar la tasca amb un no apte, no? Malauradament no hi ha res a reclamar perquè les correccions estan ben fetes. No hi ha cap correcció que sigui incorrecta, sinó al contrari. Hem vist que hi ha aspectes que el corrector no ha marcat i que també són incorreccions. Per tant, en cas de demanar una reclamació de qualificació, si revisaren la tasca, potser fins i tot podrien revisar-la i adonar-se que hi ha algunes expressions també incorrectes que no s'han marcat i podríem baixar-nos puntuació fins i tot. Per tant, jo així, bàsicament el que puc dir-vos és que tenim una tasca al davant a la qual no podem reclamar-li cap cosa, simplement podem entendre quines incorreccions hem fet i utilitzar eixes errades que hem fet en aquesta ocasió per a no fer-les en un futur i, per tant, poder aconseguir major puntuació i no repetir errades que hem comès en altres tasques. Vull fer-vos també un altre i últim incís, i és la importància de saber per què reclamem, no? En aquesta ocasió ja he comentat que si reclamarem la tasca podria jugar-nos a la contra fins i tot, perquè no sé si heu vist que hi ha hagut errades que el corrector o bé no ha vist o bé ha vist i no ha volgut marcar, perquè tenia suficient amb allò que ja ha marcat. Si demanem reclamació i ens revisen la tasca, ens pot jugar a la contra, perquè hi ha prous errades que no han marcat i que són errades. Només per a dir-vos un exemple, en l'últim paràgraf, per exemple, tenim sense cap dubte buic. Sense cap dubte seria millor i buic no existeix en valencià formal, seria bull amb ell o bull amb una LC, d'acord? Però amb una I, amb una C és incorrecta. Podeu entrar al diccionari normatiu i conjugar bull i observar quina forma, no? Conjugar voler, millor dir, i veure quina forma està acceptada i buic no està. I després mireu també que en l'última frase dona llum, porta accent, i dona és un accent que va desaparèixer al 2018, avui dia no existeix, i posar-lo suposa una falta d'ortografia igual de forta que per exemple, una B baixa i una B alta, no? Així que és important veure que realment hi ha més errades d'aquelles que ens han marcat i que potser reclamar ens juga encara més a la contra. Només és una reflexió que llança.